Bona nit. Des de la mitjanit de divendres, Televisió Valenciana està oferint-los una completa informació de les pròximes eleccions al Parlament Europeu. Avui és el dia en què els candidats valencians de les 4 formacions polítiques més representatives en les últimes eleccions europees a la Comunitat Valenciana debatran sobre els temes de més actualitat. Té la paraula ara el representant del bloc, el senyor Enric Mondedeu, com vulgui. Bona nit, vostès ho saben perfectament, els valencians, les valencianes som un poble de gent honesta i treballadora, de gent emprenedora. Hem estat capaços d'inventar i reinventar la nostra economia quan el mercat ho ha demanat. En agricultura hem canviat de conreu quan el mercat així ho demanava i en molts aspectes i en molts sectors industrials, en teixit, en calcer, en taulell, som molt i molt competitius. És cert, però, que no hem tingut les ajudes suficients, tot i que els valencians, les valencianes ja exportàvem a Europa abans fins i tot de saber que Europa era un mercat. Però necessitem, insistir, ajudes tant a nivell europeu com des de l'Estat. El PAC castiga l'agricultura valenciana. No sé si ho saben, però el 20% dels productors europeus rep el 80% dels diners destinats a agricultura i a l'Estat espanyol el 5%. Després els receptors reben el 56% de les ajudes. Són bàsicament les grans extensions d'Andalusia i d'Extremadura. Mentre la nostra agricultura està maltractada i no compta amb les ajudes suficients. Nosaltres tenim dificultats per exportar i la Unió Europea no ens ajuda. El cítric, quan arriba als Estats Units o a Rússia, ens posen falsos problemes fitosanitaris, mentre la Unió Europea permet l'entrada de la competició deslleial, la competència deslleial de cítrics de països de fora de la Unió Europea que sí que no compleixen els mínims estàndards de sanitat. I la pregunta és, on estaven els eurodiputats valencians per defensar aquests sectors? En els darrers anys hem vist com el model econòmic potenciat des del sector públic ha estat bàsicament al voltant de l'urbanisme, un urbanisme duríssim, depredador, que ha rebut un informe, l'informe Auken, molt sever per part de la Unió Europea, un informe que el Partit Popular i el Partit Socialista han criticat i que el bloc aplaudeix a mans plenes, perquè ve a dir allò que nosaltres estàvem dient des de fa molt de temps. Ens cal un urbanisme de consens, un urbanisme al servei de les persones i no al servei de l'economia, i el que estem així és per construir un país i no per destruir un territori. Cal una revisió del model, és cert, i cal, i estem segurs que la capacitat del poble valencià, com ha fet històricament, ens ajudarà a eixir d'esta crisi. Empezando por el último comentario, yo estoy de acuerdo en que las negociaciones que ha llevado el gobierno en materia agrícola han sido unas malas negociaciones. En materia de cítricos, para referirme a lo que se ha referido el compañero del bloc, es verdad que las ayudas para un agricultor español son 2 o 3 veces menores que Italia y Grecia, respectivamente. Miren, nosaltres en el bloc Coalició per Europa som gent molt positiva, per tant, em permetran que jo utilitzi este torn que havia de ser de rèplica per fer algunes propostes. Nosaltres apostem per polítiques actives en el mercat de treball, que generen ocupació. Això és el més important per a nosaltres. Necessitem un marc laboral europeu que generi llocs de treball de qualitat. I ens agrada bastant el model alemany, amb contractació indefinida, amb subsidis d'atur elevats i reducció de quotes a la seguretat social per a aquells que generen i creen llocs de treball de qualitat. I hem d'implementar, a més, l'extensió de les prestacions socials derivades de la desocupació per als autònoms, un dels motors de l'economia valenciana. Treballarem per crear un fons de rescat europeu per a empreses i institucions financeres, especialment en els sectors industrials i estratègics, i proposarem la reducció de l'IVA en els productes i serveis educatius, culturals, sociosanitaris. Nosaltres volem que un 3% del pressupost comunitari vagi a parar a la recerca, innovació i investigació com una inversió de futur per al País Valencià i per tota Europa. Y nosotros las propuestas programáticas que tenemos van en función de, por ejemplo, intervenir en la banca central, intervenir el Banco Central Europeo. Tanca este temps de conclusions el representant per la llista del bloc, el senyor Mondedeu. Té la paraula. Gràcies. Nosaltres creiem en vostès. Creiem menys en les polítiques del Partit Popular i del Partit Socialista. Són dues fórmules ja posades en pràctica, aprovades. Així sembla que se barallen. Els vull recordar que en el Parlament Europeu en els darrers 5 anys han votat conjuntament el 67,7% de les vegades. Per tant, les diferències tampoc no seran tantes. Nosaltres, insistís, no tenim cap mena de dubte en la seva capacitat, en la nostra capacitat com a societat per eixir d'esta crisi, perquè no és la primera crisi que superem. Però és veritat que necessitem ajudes i nosaltres volem anar precisament a Europa per a controlar
que aquestes ajudes, que aquests fons europeus que arriben a l'estat espanyol se repartisquen en criteris d'equitat, se repartisquen bàsicament a aquells territoris, a aquelles societats que som capaços de generar riquesa, com és el cas valencià. I aquest és el nostre compromís bàsic amb vostès. Anar a Europa per defendre la nostra indústria, per defendre el nostre comerç, la nostra agricultura i un mercat laboral, del que els hi parlava abans, i un mercat financer que genere tranquilitat, que genere estabilitat y que genere riqueza. Pues bien, nosotros, aparte del informe Auken, vamos a hablar también de que nosotros estamos a favor de las cercanías porque es la principal infraestructura pública que pone en relación a los trabajadores con sus lugares de trabajo, y es lo que hay que fomentar, no las ingentes cantidades de dinero de la alta velocidad del AVE. Us recordem que en estos moments estem en el bloc tractant el tema d'infraestructures, medi ambient i aigua. Li toca, té la paraula el representant del bloc, quan vulgui. Intentarem dedicar un minut al corredor mediterrani i un a la política d'aigua. Comprendran que no és senzill. El corredor mediterrani és una realitat econòmica i geogràfica evident. Per ell passa el 40% de les importacions i exportacions de l'estat espanyol i el 23% del producte interior brut. El problema és que no passa a la velocitat que toca i en les facilitats que toca. El problema és que no tenim les infraestructures que calen. Entre els 30 projectes prioritaris d'inversions de la Comunitat Europea, de la Unió Europea, no està el corredor mediterrani i els hi haurem d'explicar per què. No hi està perquè la comissària popular, la senyora Loyola del Palacio, va dir que no era prioritari. I no hi està perquè la senyora exministra Magdalena Álvarez, ara candidata a presentar aquestes eleccions pel Partit Socialista, mentre va ser ministra del ram no va posar un sol pam, diga el que diga el senyor Perelló, del corredor mediterrani en el seu territori valencià. I a més, perquè la senyora Inés Ayala, que segur que el senyor Perelló coneix, una excel·lent europarlamentària del Partit Socialista aragonesa, porta 5 anys fent un treball fantàstic per als seus interessos, terrible per als nostres, intentant convèncer a la Unió Europea que la connexió s'ha de fer a través del Pirineu. I que això significa 50 quilòmetres de túnel i significa haver de pujar 1.000 metres d'altitud tots els contenedors que nosaltres produïm en les nostres indústries o que ens arriben a través dels nostres ports. Eixa és la realitat. No tenim el corredor mediterrani perquè el Partit Popular va dir que no i el Partit Socialista encara no ha dit que sí. L'aigua. El 47%, només reutilitzem el 47%. És veritat que s'ha fet un esforç grandíssim per part dels nostres llauradors i que el degoteig ha anat substituint el regadiu a manta, és cert. I és cert que aquest és el camí que nosaltres recolzem. Com és veritat també que cal una nova política de l'aigua, però no és suficient. Per això reclamem el trasbassament Tajo Segura com garantia del benestar econòmic del sur i no acceptem les imposicions de l'Estatut de Castella-La Manxa que pacten el Partit Popular i el Partit Socialista d'allà en contra dels interessos valencians. Reclamem que l'aportació d'aigua pel canal de Xerta-Càlig per al nord, perquè les comarques del nord del País Valencià aporten aigua a l'Ebre i per tant és de justícia que ens retorne, i reclamem que el Xúquer vagi net i viu, i per això hem d'acabar en les grans explotacions. Vaig a concloure, per favor. Concloc, en seguirem d'acabar en els pous il·legals que s'estan fent en la Manxuela que fan que el Xúquer arribi mort al nostre país. Hace muy pocos días vino el comisario Tajani, que es del Partido Popular Europeo, y dijo que si el gobierno de la nación quiere el corredor mediterráneo, la Unión Europea financiará el corredor mediterráneo. Es decir, la pelota está ahora en Moncloa. Miren, da igual que se cite a Inés Ayala que a doña Inés y a don Juan Tenorio. La verdad es la que es. En esta comunidad, mientras unos pagaron paellas y manifestaciones, otros trajimos el agua. Mientras unos pusieron una traviesa pulimentada, otros trajimos el AVE. Los ferrocarriles, las cercanías, el mayor impulso de la historia lo están sufriendo ahora porque usted sabe que no lo paga la Unión Europea, las cercanías ni el ferrocarril Játiva-Alcoy. Lo paga el plan estratégico de infraestructuras del transporte del Gobierno Nacional y del Estado. Pues bien, nosotros además estamos por las nucleares no, y parece que somos los únicos, porque me gustaría saber cómo está el tema de cerrar por fin Garoña y además de todo el tema de Ecofrentes con todas las incidencias que están sufriendo la población cercana. Y nosotros, por supuesto, ecologistas como somos, estamos en contra de las nucleares.